Va, serà qüestió ja de començar a parlar del tema del rally, que estem a finals de gener i encara no tenim ni idea de res. Sí, sí, de veres, perquè és que si no m'ho pillarà l'ho, viuràs. És que la veritat és que... Tranquil. Sí, se m'ho ha tirat el temps d'avui, però jo crec que podia fer una lluvia d'idees. Ah, pues sí, estaria prou bé de vagir així. Algú ha pensat algo? Jo sí, la Salaura. La Salaura? La Salaura. Ai, meva, Pablo. I jo. Planetes, más afectados, nuestros planetes. Yo también, pues yo pensé de los cazafantasmas, tío. Ahí, está guay. Y la Semana Santa, algo del poble, femes profesores, pel carrer. Pablo d'Angelets. No, no, yo veig més Pokémon. Pokémon. Veo Pokémon, tío. No, no, no. Va, Tú sabes lo guay que está un Pikachu por ahí. ¿Se está viendo? La verdad es que. O sea, idees bien, però jo que sé, algo que mos impacte en el moment d'aquí. Ja, però també hi ha moltes vegades que són coses de pillar, eh? Això sí, que tires a fer... Però n'hi ha que fer algo... Home, però n'hi ha que pensar també en el temps que tenim. A veure, els coordinadors de què mos liem. Mira, vaig a mirar l'ordenador o algo vaig a veure. Va, va, va. Bona tarda, si no. Bona tarda. Si tens algo, avisa. Això no és el Roger, que... Ostres, de veres. Anem a buscar-lo. Ja que estem comprant la pica i el topant després. Adéu. A veure, mirem a veure si la gent estava mirant ahir. Jo els he anat a buscar algo per ahí. Cliquem ahí. Bé. ¿Y esto? Este, ¿qué ha pasado? No sé, si está el más a José. ¿Mireu eso de ahí? Tío, qué horror. Pero un monstruo, ¿ve? No sé, no sé. Vale, estamos investigando, ¿no? Estem más contra, ¿ve? Estem bé, ¿esto ve? Ay, no nos saltes, Nacho, qué horror. Por aquí. Anem. Todo el No sé, yo tiraría cap allá. ¿Algo de verdad? No, va, ven, vayas. No sé què farem, però diuen els llibres d'història que d'ací no hi ha molta gent. Jo tinc fam! Està clar, d'ací a geons. I vosaltres, com ho va plegar fins ací? És una llarga història, no te la puc contar. Senyor, són els conspiradors que van intentar enverinar l'antic emperador. El poble no permetirà que queden vius. Engenolleu-se! Des de luego que el que vau fer no té cap nom. No puc consentir a este, el meu imperi, gent com vosaltres. El meu antecessor, que ni sa caire estava sentat, Déu la collisca en la seva glòria, ja no puc contar-ho, tot per culpa vostra. El poble demana que els ions vos devoren. La meva sentència és mort! Guàrdia! Els ions! Els seus de vint!
història. El genoll ja ho fa. Pietat, senyor, pietat. Silenci! Pietat! Per favor, no vos mateu. Si no fes... Guàrdies, retireu-se. Podeu retirar-se. Què fas tu així? Però què feu així? Com heu aprenat així? Però què fas així? Com has arribat a Aidan? Com heu aprenat vosaltres així? Portem 3 mesos així. Calleu, teniu que fugir. Ens trobarem en les termes en una hora. Vos jure que estaré allí. Fugiu! Fugiu! Correu! Però senyor, senyors, si són els presoners... en Sant Josep i vam aparèixer així. Ja no estaves. Mos va tragar l'ordenador. Això. Jo vaig anar a buscar l'ordenador i no sé què ha passat. Vaig acabar així. Però tu com has acabat d'emperar-ho? Ja, la història és molt llarga. Escolteu, escolteu. Vos tinc moltes coses que contar. Pues anem a sentar-se. Quina alegria, Borgo. Susto que mora el tio este. Mare meva, menys mal que si conec algú. Com home, moratros, tens menys mal que la vox. Per fi estem tots junts. No haureu passat allí molt de temps. 3 mesos. 3 mesos. Igual que el mateix temps que jo estic així. Sí, però tu estàs molt millor, eh? Jo vaig anar allí a l'ordenador i escolteu el que vos vaig a contar. Jo estava en San José i em vaig despertar. I estava super nerviós. No sabia on estava i un dolor de cap. Jo mirava al meu alrededor com un lloc que no havia estat mai. Algo impressionant. Monuments estranys, colors que no havia vist mai. Evidentment era algo que no em sentava familiar. Jo vaig caminar per trobar, vaig aparèixer en un jardí i vaig entrar. Fins que vaig veure les primeres persones que podia arribar i em vaig amagar. Em vaig amagar perquè jo no sabia què podien pensar de mi i sobretot perquè eren molt més estranyes a mi. I jo vaig mirar que venien dos persones i jo no anaven vestides igual que jo. I de sobte... Senyor, te regalem aquest licor que acabem de fer. Moscatell, no? Deliciós. Dóna-li enhorabona qui l'haig de fer. Gràcies. Però què m'ho fem? Senyor, senyor, què et passa? Senyor, que m'han envenenat! Que m'han envenenat! Ajuda, per favor, ajuda! Senyor, senyor, què li passa? M'han ajudat, m'han envenenat! Però què passa? Qui eres tu? Jo? No, però qui és vostè? Sóc l'emperador de Roma. Però Roma? Roma, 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 Roma és Roma. Però si jo no, jo sóc del 2012, com que Roma? Sóc l'emperador de Roma, Nadalus. Però Roma? Nadalus? I va quedar-se sense emperador i l'agarraran els maleïts i sos. No, què li passa? El nombre emperador. Però emperador? Promet-me que sentes el carrer, promet-me. Senyor? Promet-me. Li ho promet. Ui, que... He munt. Senyor! No! Senyor! Emperador! No! S'ha mort! Sí! No sé, jo no fer res, acaba de vindre! Pues, segons lo que ha dit, i la seva última voluntat, tu deuràs ser el nou emperador. Però com ha de ser jo emperador? Jo t'ajudaré. Tot això és el que em va passar. Increïble. Jo? Tu estàs bé?
Sí, realment estic bé, el que passa que jo no sé portar tot això endavant, és algo gran. Tranquil, home. Així res em falta, però compreneu-me que jo així no sé fer d'emperador. Has de tornar a un tinc. I damunt tinc un gran problema. Quin problema? El poble no es fia de mi i em pense que van a fer algo per llevar-me del puesto i realment no vull acabar com l'emperador d'antes. No, no, home, no. És que resulta que han enviat les seues tropes a una guerra i van tornar quatre i el poble no té seguretat per a res i el poble em demana seguretat, està i no es fia de mi. Pues Moratos, t'ajudem. Tu confia en nosaltres. Però com aneu a ajudar-me? No ho sabem. Vore. Deixa's pensar. Però ja estem així. Soles me fa falta exèrcit. Nosaltres t'ho aconseguim. Ho farem. Però la vostra vida està en perill. Da igual. Ho farem. Després de tot el que ha passat, però es conformarem en eixir de Roma. Pues no ho sé. Venen les guàrdies. Venen les guàrdies. Escolteu. Teniu que anar a buscar, per favor, la millor gent que podeu trobar. La millor, la gent més intel·ligent, la gent més forta, la que defenga millor Roma. Quin dia és el dia de ser, per favor. Que no se vos olvide. Ahí está. Correga, correga. Sort d'amics, i recordeu, sempre units.